Cap però em para. Jo al treball en bici. Jo aniria amb bici al treball, però no em permet la conciliació familiar. Portar a xiquetes i xiquets a l'escola amb bici és una opció que els ajuda a guanyar autonomia, adquirir hàbits saludables i desenvolupar habilitats. Hi ha gran quantitat de complements que et permeten pujar-los a la bici amb seguretat. El mateix que si la utilitzes per anar a fer la compra. Cap però em para. Jo al treball en bici.